Hola, molt bona tarda. El salmantí Rafa Iglesias i la ucraïnesa Inna Lebedieva han guanyat aquest diumenge la 14a edició de la Mitja Marató de Terrassa, prova que ha comptat amb una alta participació. Uns 3.600 atletes han corregut la mitja i la Santi Centelles de 5 quilòmetres. Els explicarem en uns moments, abans altres titulars de la jornada. Aquest cap de setmana s'ha celebrat el Congrés de la Cultura de Terrassa. El 95% de les entitats culturals de la ciutat han presentat els seus projectes amb l'objectiu de crear el Llibre Blanc de la Cultura. Aquest cap de setmana el recinte firal ha acollit la 20a edició d'Expo Cerimònia. Els visitants han pogut trobar tots els productes relacionats amb els grans esdeveniments, des de restaurant fins a viatges de noces. L'Arxiu Tovella ha presentat l'Anuari Terrassa 2012, escrit per Quico Simó i amb imatges de Montse Saludes. L'obra recull els fets més importants de la ciutat amb més de 2.000 notícies i 400 fotografies. Terrassa ha viscut aquest diumenge al matí la prova atlètica més important de l'any, la 14a edició de la Mitja Marató. Rafa Iglesias s'ha imposat en categoria masculina i ha completat els 21 quilòmetres en 1 hora i 6 minuts i mig. Entre les dones, la guanyadora ha estat Inna Lebedieva, amb un temps d'1 hora i 24 minuts. Rafa Iglesias i Inna Lebedieva s'han imposat aquest diumenge en la 14a edició de la Mitja Marató de Terrassa, prova que ha comptat amb una alta participació. Uns 3.600 atletes, xifra similar a la de l'any passat, han corregut alguna de les dues curses. 872 eren dones, un 25% dels participants, augmentant la seva presència respecte a la passada edició. També han recorregut els 21 quilòmetres pilots de handbike. Tres eren favorits de la victòria: el salmantí Rafa Iglesias, el corredor del Futbol Club Barcelona Nacho Cáceres, vencedor el 2011 i plusmarquista de la prova, i el guanyador del 2007, l'igualadí Roger Roca. Tots tres havien de vigilar de prop l'atleta del New Balance i afincat a Terrassa, Just Societs, i els dos primers de l'any passat, Samir Aibuchamane i Abderrahim El Jafari. Societs i Cáceres s'han despenjat del grup capdavanter en el quilòmetre 5. A més, el barceloní ha hagut d'abandonar per problemes estomacals quan la cursa entrava al barri de Can Anglada. A l'exigent avinguda del Vallès, Buchamane no ha pogut seguir el ritme, quedant-se Iglesias, Roca i El Jafari com a únics candidats a la victòria. El corredor marroquí, però, no ha pogut mantenir-se al costat dels seus dos companys de viatge quan la cursa arribava a la ronda de Ponent. Iglesias i Roca han anat plegats un parell de quilòmetres fins que en el 15 Iglesias ha imposat un ritme en la baixada per l'avinguda d'Àngel Sallent que el d'Igualada no ha pogut seguir. Iglesias ha afrontat els últims 6 quilòmetres amb una mínima distància sobre Roca, però aquest no l'ha pogut atrapar. Després de 2 segons llocs i 2 abandonaments, el salmantí saltava comptes pendents amb Terrassa i ha passat per la línia de meta amb un temps discret d'1 hora, 6 minuts i 32 segons. Quizá no era el año que mejor forma venía, porque llevaba un año sin correr una media maratón. Llevo, como quien dice, 3 meses entrenando después de casi 8 de parón. Y ganar aquí, hoy el tiempo era lo de menos, pero bueno, he conseguido... Pensaba que me podían las ganas, porque conseguí soltar a Rugger, pero en el 19 pensé que me cogía. Estaba ya a 50 metros y yo iba muy justo, pero ha sido entrar aquí. Y me han venido muchos recuerdos de Terrassa, le tengo mucho cariño y el público me ha llevado en volandas. Un combatiu Roger Roca ha passat a 11 segons del guanyador. En tercera posició ha arribat El Jafari, mentre que Just Societs ha superat Buchamane i ha finalitzat en quart lloc. En categoria femenina no hi ha hagut sorpreses i la gran candidata a la victòria, la ucraïnesa Inna Lebedieva, una habitual en la cursa per Festa Major, ràpidament s'ha posicionat per la victòria final. Ha passat primera per línia de meta amb un temps d'1 hora, 24 minuts i 42 segons, la pitjor marca en les 14 edicions disputades. Tot i així, la ucraïnesa estava molt contenta. Muy bien, el tiempo estaba acompañado, ni frío, ni calor, sin sol, está bien para correr, estoy contenta. No ganaba, era una vez tercera. Y claro, me daba mucha ilusión ganarla. Elena Hidalgo, del Cerdanyola, ha estat segona, a més de 2 minuts i mig de Lebedieva, mentre que Anna Riera, de l'Eslop.cat Sabadell, ha acabat tercera. Just Societs, Marc Otero i Marc García han pujat al podi com a primers 3 corredors locals, mentre que les primeres agarenques han estat Tabita Caballero, Carme Ballesteros i Pilar Gutés. Corredors.cat i Eslom.cat Sabadell s'han emportat el triomf per equips, mentre que Òscar Santos ha estat el vencedor en la classificació d'invidents. Els 3 primers en handbike han estat Martín Berchesi, Isaac Mateos i Israel Ryder.
L'altra cursa, la més popular, ha estat la Santi Centelles, una prova que ha tingut un augment espectacular de dones atletes. El primer en recórrer els 5 quilòmetres ha estat el marroquí Radouane Nour, que ja va guanyar l'any passat. La 8a edició de la cursa Santi Centelles ha estat de nou una prova inequívoca del boom que està vivint l'atletisme popular. Són molts, i sobretot moltes, les que han provat fer per primera vegada els 5 quilòmetres. Ha estat el cas del mateix alcalde, Jordi Ballart, que no ha dubtat a llançar-se a l'asfalt i corre en companyia del regidor d'Esports, Alfredo Vega, i del president de l'associació Mitja Marató, David Otero. Uns minuts més tard, respecte a la mitja, s'ha donat el tret de sortida. Per endavant, 5 quilòmetres, transcorrent pel passeig del 22 de juliol entre Rambla de Gara i el barri de Can Anglada, amb arribada també al Pla de la Font de l'Apotecari. En la vessant purament competitiva, el marroquí Radouane Nour ha repetit l'èxit de l'any passat i ha passat sol per la línia de meta, amb un temps de 15 minuts i 14 segons, rebaixant en 27 segons el temps de l'any passat. Sí, bueno, estoy muy contento y muy feliz para ganar la carrera la segunda vez el año pasado en este año. Y bueno, y ahora pensando en prepararme en la próxima carrera la semana que viene en el Media de Granollers. Segon ha estat Jordi Elías, corredor del Natació Terrassa, i tercer, Juan Miguel Moreno, del Runners World Tarragona. En categoria femenina també hi ha hagut la mateixa guanyadora de l'any passat, la garenca Sandra Assín, que ha completat els 5 quilòmetres en 18 minuts i 10 segons, establint un nou rècord de la prova. He sortit ja al davant i bueno, m'he anat trobant bé i en principi pues, no he tingut molt problema. Anar mantenint el ritme i home, patir una miqueta, la veritat, però bé. Maite Ríos, del California Sports, i Susana Cabeza han completat el podi. I dins el marc d'activitats per la mitja marató, dissabte l'Hotel Don Càndido va acollir una nova edició de la Fira del Corredor. Els participants han pogut recollir el seu dorsal, donar aliments a la Creu Roja i assistir a una taula rodona sobre la dona i l'esport. Dins el marc d'activitats per la mitja marató, aquest dissabte hi ha hagut l'habitual Fira del Corredor a l'Hotel Don Càndido. Allà els corredors han pogut recollir els seus dorsals i consultar tota la informació necessària per la cursa. A les 6 de la tarda ha tingut lloc a la sala d'actes de l'hotel la conferència La dona i l'esport, en la que han participat l'atleta Txell Calduc, la metgessa i corredora Yolanda Puentes i les atletes Núria Salvat i Maria Mercè. Fer una taula rodona prèvia parlant del creixement que hi ha hagut en la participació de les dones en les curses populars, que en els darrers anys ha sigut un creixement exponencial i és un fet a destacar que volem comentar. La tarda també ha comptat amb la presència del Banc d'Aliments, que ha col·locat estants a l'hotel per tal de recaptar aliments que la Creu Roja destinarà a les persones més necessitades. Èxit de participació en el Congrés de Cultura que Terrassa ha acollit aquest cap de setmana. El 95% de les entitats culturals de la ciutat han pogut explicar el seu projecte a l'Auditori Municipal. A partir d'aquestes ponències es començarà a elaborar el Llibre Blanc de la Cultura. Aquest cap de setmana s'ha celebrat el Congrés de Cultura de Terrassa. Amb la participació del 95% de les entitats culturals de la ciutat, el certamen ha acollit 166 ponències en les que associacions i artistes locals han presentat els seus projectes. Tota la informació exposada serà el contingut d'un catàleg que es difondrà entre les entitats i agents culturals de la ciutat per millorar la seva interrelació i crear una xarxa cultural sòlida. L'objectiu final és l'elaboració del Llibre Blanc de la Cultura de Terrassa, que ha de reflectir l'estat de la cultura de la ciutat i servir de guia a les polítiques culturals. I d'aquesta manera penso que estem caminant de manera molt ferma, de manera molt segura, molt convincent, de poder dibuixar entre tots quin ha de ser el full de ruta que volem per aquesta gran ciutat cultural que ja tenim, per eixamplar-la per un costat, per fer-la capital i d'alguna manera que hi hagi una comoditat excel·lent entre els activistes culturals de la ciutat i aquells que la consumeixen. Jo fa només un any i mig que porto l'Escola Alícia i llavors tenim un grup de batucada que és completament nou, que creiem que és el primer de Terrassa, jo almenys no en conec cap més. I clar, per donar-nos a conèixer, pues, penso que ha sigut una oportunitat molt, molt bona tenir aquest congrés. L'obertura del Congrés de Cultura de Terrassa, que es va fer divendres a la tarda, va anar a càrrec de l'actor Josep Maria Pou i de l'alcalde Jordi Ballart, que van donar la benvinguda als assistents. L'objectiu ara és pensar i repensar la realitat cultural de la nostra ciutat i fer-ho, sobretot, amb la ment ben oberta, des de l'orgull de ciutat, però sense visió localista, amb ambició i, sobretot, amb moltíssima vocació
de futur. Al llarg de dissabte i diumenge s'han anat succeint ponències de 5 a 10 minuts cadascuna. El Congrés ha tret un miler de persones que han passat al llarg del cap de setmana per l'Auditori Municipal. Les jornades han finalitzat amb un concert de l'Orquestra Terrassa 48 el diumenge al migdia. L'empresa municipal Habitatge Terrassa es trasllada del Vapor Gran al carrer Pantà, a l'edifici que ocupava abans la policia municipal. Somatessa continua treballant en la promoció d'habitatges de protecció oficial i gestionant els lloguers socials. L'empresa municipal Habitatge Terrassa ha deixat les seves dependències del Vapor Gran. Des d'aquest dilluns presta els seus serveis des del carrer Pantà número 30, a l'anterior edifici de la policia municipal. Concretament, ocupa la planta baixa de l'immoble, on ja hi ha altres serveis de l'àrea de planificació urbanística i territori. Entre d'altres serveis, Habitatge Terrassa promociona l'habitatge de protecció oficial, gestiona lloguers socials i des del 2009 ofereix els serveis de l'oficina local d'habitatge. També assessora els ciutadans i gestiona cèdules d'habitabilitat i línies d'ajut de l'Agència d'Habitatge de Catalunya i per la rehabilitació d'edificis. També avalua estudis i informes tècnics previs a les obres de rehabilitació. Habitatge Terrassa obre al públic de dilluns a divendres de 9 a 2 i de dilluns a dimecres també de 4 a 6 de la tarda. Atén consultes per telèfon, correu electrònic i des del seu portal habitatgeterrassa.cat. Unes 2.500 persones han visitat el recinte firal aquest cap de setmana en una nova edició del certamen Excocerimònia. Una quarantena d'estants de tot Catalunya han ofert els seus serveis dins del sector dels casaments, batejos i comunions. El recinte firal ha acollit aquest cap de setmana la 20a edició d'Expocerimònia, una fira dedicada als diversos aspectes dels casaments i les comunions. Els visitants han pogut trobar les 42 parades de la mostra, cotxes de lloguer per bodes, informació de viatges per parelles, joieries, consultories de bellesa, fotògrafs i restaurants per banquets de boda. La fira, organitzada per Publitessa, ha acollit expositors de diversos llocs de Catalunya. En aquests moments hi ha dos perfils, que és la gent jove que es vol casar i matrimonis amb nens que volen fer la comunió. O sigui, estem trobant molta gent, avui sobretot aquest matí veiem molta gent que està informant-se per comunions i informant-se per menús i el perfil novis és a l'estàndard. La mostra va començar divendres a la tarda i ha durat tot el cap de setmana. Enguany hi ha hagut 12 parades menys que l'any passat. Des de l'organització es calcula que han visitat la fira unes 2.500 persones. L'Arxiu Tubella publica el 35è anuari Terrassa 2012. El periodista Quico Simó, d'aquesta casa, ha elaborat els textos que acompanyen les fotografies de Montse Saludes. L'anuari recull més de 2.000 notícies sobre els fets més importants que la ciutat va viure l'any passat. Com cada darrer divendres de gener, l'Arxiu Tubella ha presentat l'anuari Terrassa 2012, el 35è de la seva col·lecció. L'autor dels textos del llibre ha estat, com en les dues edicions anteriors, el periodista Quico Simó, mentre que de la coordinació de l'obra i de les fotografies se n'ha encarregat Montse Saludes. Per primer cop, l'anuari de l'Arxiu Tubella ha estat coeditat i ho ha fet de la mà de Momentum Editors. L'anuari recull, en 2.153 notícies i 401 fotografies, els esdeveniments més destacats de l'any a la ciutat. Les mobilitzacions en favor del dret a decidir i de l'ensenyament en català a l'escola han estat el motiu escollit per a la portada. Com cada any, l'anuari recull tot el que més o menys ha passat a la ciutat, sobretot premis, conferències, inauguracions, concerts, presentacions de llibres, etc. També els actes de cada any que es repeteixen, la Festa Major i la Modernista, el Carnestoltes, el Festival de Jazz, la Nit de l'Empresari, els Premis Cambra, els Terrassencs de l'Any, la Fira del Dibuix, etc. Com a 10 temes, potser els hits, diríem, de l'any, que és el que s'ha tractat més, un seria el que apareix a portada, que és el tema de la reivindicació, podríem dir, sobiranista, dret a decidir, com li vulguem dir. A banda del tema de portada, l'any 2012 ha estat marcat pels 50 anys de les Riuades, la ciutat del bàsquet, la compra d'un IM per part del BBVA, les eleccions al Parlament o el relleu a l'alcaldia. També alguns aniversaris, com els 900 de la consagració de Santa Maria de Gara, els 170 d'Aigües de Terrassa, els 125 de l'Escola d'Art, els 30 dels bastoners o els 20 dels Jocs Olímpics del 1992. Com ja va ser habitual, la crisi també hi és present amb el tancament d'empreses i comerços, les dues vagues generals i els casos de desnonaments. Evidentment, en el llibre hi veig els problemes que estem patint en aquest moment, no? Sens dubte,
però també, com deia, doncs hi veig la força i veig aquesta capacitat de resistir i sobretot doncs d'imaginar i de construir un futur que esperem doncs que sigui millor que el present, no? El passat, el llibre, evidentment, doncs ha de servir per aquest futur. Aquest ha estat el 35è anuari que edita l'Arxiu Tubella. Per celebrar-ho, en l'acte s'ha resumit la seva evolució des que es va fundar l'entitat el 1976. Bones notícies pel que fa al Terrassa. Els homes de Miqui Carrillo han aconseguit guanyar el Vilafranca aquest diumenge. Ha estat una victòria molt ajustada, però que dona una mica més de marge a l'equip agarenc, que es distancia dels llocs de descens. El Terrassa s'ha retrobat aquest diumenge amb la victòria, després de superar per la mínima el Vilafranca, amb un solitari gol de Carles Montoro. Un triomf que dona oxigen al conjunt de Miqui Carrillo, que en aquest partit es jugava la seva continuïtat. Els agarencs han tret petroli de l'única ocasió clara que han tingut en la primera meitat. Als 10 minuts, Montoro rep la pilota, fa una gran jugada individual i engalta un fort xut amb la dreta des de fora de l'àrea que supera Miguel Ramos. El primer contratemps per al tècnic del Terrassa ha estat la lesió de Jordi Vinuesa en el minut 25, que s'ha hagut de retirar. En el seu lloc ha entrat Xavi Molist. El Vilafranca ha pogut empatar abans del descans en dues grans ocasions. En la primera, Domínguez veu com Alberto García treu la pilota quan ja es cantava el gol. I en la segona, Maldonado, en jugada personal, ha estavellat la seva rematada al pal. Durant els primers minuts del segon temps, els visitants han continuat posant setge a la porteria de Miguel Ángel, però sense encert. El Terrassa ha pogut sentenciar. Pugui ha aportat molt perill per la banda dreta i ha deixat encefata la pilota a Frank Grima, que ha vist com la defensa del Vilafranca treia la pilota. Tot i que les dues millors ocasions han estat per a Molist. Sol davant del porter, xuta molt desviat i ja en temps afegit, no sap resoldre a porteria buida. Carrillo, en roda de premsa, ha criticat la pressió que està vivint la plantilla. Jo penso que aquest equip, després de la jornada número 7, que anaven últims, que portaven 3 punts, a les següents 21, són 14 jornades, ha fet 6 victòries, 5 empats i 3 derrotes. I avui jo en jugava al coll, vale, perfecte. Dic cada setmana que sigui una revàlida i bueno, pues, sí, vale, pues, estàs al futbol, m'ajudes al futbol, però jo penso que aquestes categories no hauria de ser així. Amb aquesta victòria, el Terrassa s'allunya a 8 punts dels llocs de descens. És 11è amb 26. Diumenge visitarà la Rapitenca. Un diàleg plàstic entre una taca, un color o un buit. Això és el que ha volgut fer l'artista barceloní Antoni Llena en els darrers anys. Una feina que es pot veure ara a la Sala Montconill. L'artista barceloní Antoni Llena ha estrenat exposició aquest cap de setmana a la Sala Montconill. Amb el títol SOS, senyals de fum des d'un subsol, l'exposició vol ser una mostra dels més de 4.000 dibuixos realitzats per l'artista des de 2008. Antoni Llena ha creat un dibuix al dia durant els últims 5 anys. El que des d'aquest dissabte i fins al 3 de març es podrà veure a la Sala Montconill és el treball de tot un mes. El concepte és de fer un dibuix i llavors fer-ne un altre que el replica. I entendre aquests dibuixos com a escriptura. No escriptura de A, B, C, sinó escriptura plàstica, a la qual faig dialogar, pot semblar molt ridícul, però faig dialogar un subjecte, un verb i un predicat, que en pintura són un atac, un color o un buit. L'exposició també compta amb algunes obres de l'artista pertanyents als anys 60 i amb 3 escultures de creació més recent. El grup terrassenc de Swim Factory ha estat l'encarregat d'inaugurar una nova edició del cicle Jazz a prop. Fins al 9 de març, la ciutat acollirà 7 actuacions gratuïtes amb la intenció d'apropar als ciutadans la música jazz. Aquest dissabte ha arrencat el cicle Jazz a prop amb un concert a càrrec de The Swing Factory, una formació de músics joves de Terrassa que ha ofert alguns dels clàssics de l'època daurada del swing. El recital ha tingut lloc al Centre Cívic Alcalde Morera. El cicle de concerts inclou 7 actuacions entre el 26 de gener i el 9 de març, que seran gratuïtes i se celebraran a diferents centres cívics i casals de barri. Aquest any s'estrena com a escenari del Jazz a prop al Casal Cívic de Montserrat, Torressana i Vilardell, que va entrar en funcionament el novembre passat. El cicle arriba enguany a la seva 16a edició i s'ha apostat per oferir concerts d'estils musicals molt variats, tots dins la dimensió del jazz, per tal de fer honor al lema del festival, Música sense límits.
Ens acomiadem avui amb imatges de la mitja marató i la cursa Santi Centelles, que ahir diumenge van omplir els carrers de Terrassa d'atletes de totes les edats. Tindrem més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Molt bona tarda.